Per Sant Pere pescador en el mes nou fan ballades. Caterina s'aniva tota ben empolainada. Hola, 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 la, quin pim pollo que n'hi ha. Tots els soldats del quartel la miraven com ballava. ¿Quién es aquesta mujer que había tan bien peinada? Hola, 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 la, quin pim pollo que n'hi ha. És filla d'un carnisser, filla de molt bona casa. Una veïna ho ha sentit i ho ha anat a dir a sa mare. Hola, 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 la, quin pim pollo que n'hi ha. Quan sa mare ho ha sabut, de seguida se n'hi anava. Lo primer que li ha dit, Caterina, vine a casa. Hola, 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 la, quin pim pollo que n'hi ha. Mare, passeu al davant que jo tinc qui m'acompanya, que tinc 4 fredrinets de la primera volada. Hola, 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 la, quin pim pollo que n'hi ha. Se'n van anar a passar vora voreta de l'aigua. L'un li renta los peus, l'altre li renta la cara. I el petit més eixerit li arriba